Hi ha herois que no tenen poders excepcionals. Hi ha herois que no volen pels aires. Es diuen Xavi, Júlia o Enric. Són com nosaltres i viuen entre nosaltres. I són molts. Només a Catalunya n'hi ha més de 500.000. Es mouen per tot arreu. Pels hospitals, les presons, els menjadors socials, arreu on se'ls necessita. Sovint no els veiem perquè són en aquests llocs que ningú no mira. El seu heroisme rau en actuar en aquests espais d'ombra on, sense ser vistos, hi viuen milers de ciutadans. Jo els he conegut, m'he endinsat en el seu univers i he observat com és un dia qualsevol de les seves vides. Omplen un buit, com qui omple una ampolla amb sorra. Cadascú hi posa un grapat. 2 hores, un matí, un dia, no importa la quantitat. El que importa és que l'ampolla es vagi omplint, que no es quedi buida. El que importa és la seva voluntat. Comencen a omplir-la ben d'hora, i és que els herois sempre estan de guàrdia. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. Buenos días, Luisito. Hombre, Sonia, com estàs, mama? Jo reparteixo petons. I és veritat, i és una de les meves feines aquí. És el que et deia, anem a veure. A moltes persones de les que estan allà, molta gent els hi fa angúnia fer-li un petó. És una tonteria. A mi no me'n fa gens ni mica, al contrari. Penso, potser el necessita ell, però també el necessito jo. Alguns voluntaris comencen a mirar el que ningú vol veure ben aviat, a les 7 del matí. Però fan més que mirar. Reparteixen petons i somriures a persones desacostumades a rebre'n. A persones com l'1 de cada 5 catalans que avui és pobre. Una ferida social sense precedents des de la postguerra. Són persones que no només han perdut el somriure i els petons, tampoc poden permetre's pagar els 2 euros que costa el cafè amb llet i un croissant per esmorzar. Sort que hi ha llocs com el Caliu, on una persona pot començar el dia dignament. Sí que et ve una persona amb gana, però menjar en poden trobar a molts llocs. El que volen també és temps, el teu temps. Fem-me un got d'aigua, sisplau. Sí, veus que em saps parlar el català? Així m'agrada. No és un menjador, no som un esmorzador. Som un espai on la gent s'ha de sentir acollida. El donut ese de chocolate y el croissant. ¿Ya tienes bastante? ¿Alguien quiere más una pasta? No donem el que ens sobra, sinó que compartim el que tenim. Hi ha vegades que tenim molt poc. Un dia ens vam trobar que van haver de menjar polvorones amb gazpacho, perquè ens havien regalat tetrabrics de gazpacho ben fresquet, no teníem pastes i vam treure els polvorons que ens havien sobrat de Nadal. És un equip increïble. Tothom et ve de bon humor. No tens una mala cara. Sempre estan de broma. Quan vam obrir, el primer dia van venir 6 persones. A la setmana en teníem 32, a les 2 setmanes més de 60, a les 3 setmanes anàvem als 90 i ara anem dels 120 als 150. Cada dia. Jo 16 i 17 d'abril. Tenim moltes persones que han vingut com a usuaris i se'ns han incorporat com a voluntaris. Per què? Doncs perquè hem valorat tota aquella part de persona que et queda amagat quan només entres, dones un entrepà i se'n va. Ja t'agradaria tenir aquest cabell. El Xavi era el rei del music hall, que va passar de ser una persona que estava dintre del món de la nit, de l'espectacle, a tenir tota una sèrie de problemes. Va arribar en el Caliu molt malament. Ell estava física i emocionalment molt malament i ara és una peça clau i fonamental pel nostre funcionament. Em fan fora de casa, no havia viscut mai al carrer, era la meva primera vegada, un fred de por i amb molta por, moltíssima por. Això és el passat del Xavi, però ara la seva precària estabilitat torna a perillar. El fan fora de la casa on viu. Per ell, avui serà un dia molt llarg.
I tu no pots estar a casa seva? Diu que no, perquè necessita almenys el menjador. Bueno, mirarem a veure. I el Xavi ha pogut mirar alguna cosa? No, no l'he dit a ningú. Okay. No, doncs espera que mirarem a veure. I a partir de quan te n'has d'anar, vida? Hombre, que esto es importante, ¿eh? Us presento l'Enric. És voluntari. Fonamentalment, és voluntari. Al llarg del dia pot arribar a fer 3 accions solidàries diferents. La seva agenda és plena d'adreces de persones que necessiten altres persones. Cap a les 8 del matí recull ancians que estan sols. Els porta a un lloc on és impossible la solitud. Aquí tiene un apoyo. La Casa de Tots és un edifici que ens han cedit els religiosos Camils i allí acollim a persones grans que no poden estar soles a casa. Buen día a todos, buenos días. Hay que estar despierto, ¿eh? Y hay que... Estamos arreglados. Salva, ¿qué va? Pues tú estás hecho un jovenzuelo. Que estamos arreglados. Sí, señor. Farem unes respiracions, com sempre. Molt bé. De seguida comencem a fer una mica de gimnàstica, algo que els desperti una mica i que els faci moure una mica també, perquè estan molt a vegades molt enquilossats. Obrim, intentem obrir. I bé, és molt divertit perquè intentem estar uns amb els altres, incorporar nous moviments que ells no fan normalment, encara que els hi costi. Ella se sale, con los... ¡Pillín! ¡Pillín! Venga. ¿Y la pilló? Y la pillé. Victoria. Aquí estoy yo. Venga, muy bien, Victoria. I som tots amiguets i amiguetes. I ens divertim treballant pels demés i això. Bueno, ens veurem a la tarda, eh? No te canses. Vinga, adéu-siau. Vinga. Ànimo. Adéu, xato. No feu trampes, Salva. No s'admiten trampes, eh? Vinga, adéu, que vagi bé. Molt bé. I tot ha anat molt bé. L'Enric va a la segona estació del seu voluntariat, al Banc dels Aliments. Un dia va anar a la seva parròquia. Volia fer alguna cosa per la gent que passa gana. Així va fundar una seu local d'aquest banc que no para de donar servei. L'Enric torna a Sant Pere de Ribes. L'hospital és la seva tercera destinació. No està cansat, o sí? En tot cas, ara toca acompanyar els malalts que necessiten ser escoltats. Ahora vamos a pensar que estamos relajados. 7 nets, jo. I jo 5. Aquí t'he guanyat, nena. Aquí t'he guanyat, eh? I això m'ha canviat molt la manera de veure el món i jo penso que si hi hagués més solidaritat, més compartir i més bona voluntat, el món seria diferent. És una mirada preciosa. Massa pilla. Massa pilla. I si no ets pilla, no vas enlloc, què? No sé, no, clar, saps? Vinga, adéu, reina. Mira les sabatilles, aquestes sí que són bones. Aquestes són maques. Vinga, adéu. Adéu, guapa. Hi ha voluntaris que han fet el camí d'anada i tornada. Un dia van necessitar suport i després, en sortir-se'n, van decidir retornar a la societat tot allò que havien rebut, com la Júlia. Vaig estar ingressada per un traumatisme craneoencefàlic fa 5 anys, o sigui, al febrer farà 5 anys. Vaig tenir un accident de cotxe i vaig estar en coma, vaig aprendre a parlar, vaig aprendre a menjar, vaig aprendre a caminar, vaig aprendre a fer-ho tot.
Són les 9, l'hora d'anar a classe. Aquest matí la Júlia torna al col·legi, el lloc on mai no es deixa d'aprendre. Avui acompanyarà l'Arnau en la seva excursió. Aquest matí anava amb un nen amb una malaltia molt rara, però és una malaltia com que les seves cordes vocals no tenien la força com per parlar. Hola, riu. Els vehicles, en què anem ara, Arnau? Amb taxi anem? Estem en un taxi tots plegats? Ah, estem en un autobús, que sí? Són molt macos, i la classe un nen, on hi ha un nen amb necessitats especials, és una classe molt més eixerida. Sí, molt més macos, molt més humans els nens. Corre. Què? Això, doncs jo no sé córrer. Tu saps córrer, Arnau? Sí, no. Mireu la lliberta. Passar per una experiència que et marca, i que has marcat de per vida. Abans de jubilar-me, vaig passar per davant d'una acadèmia de perruqueria i vaig pensar, que això podria ser una cosa interessant, no? I bueno, he estat en una acadèmia de perruqueria i allà m'he format una mica i bueno, actualment les coses van bastant bé. A Catalunya, 150.000 persones grans, més de la meitat a Barcelona, viuen soles, s'han quedat soles. Viuen darrere d'una porta que sovint no té gaires oportunitats de ser oberta. Els voluntaris truquen a aquesta porta, l'obren, parlen, escolten. És gent com l'Ernest. Ell fa companyia i les seves tisores fan la resta. Muy bien, Julia. Pues ya estamos. A través dels anys s'estableix entre nosaltres un vincle d'amistat i bueno, és interessant, ¿no? ¿Hace frío en la calle? No mucho, ahora no, porque ahora hace sol. Ahora hace sol, Yo hace 4 meses que no salgo a la calle. Vamos a ver, Carmen, vamos a poner esto. 4 meses que no salgo a la calle. Carmen Montero és una dona, deu estar a prop dels 80, ha treballat molts anys al mercat de Sant Antoni y bueno, es una dona entrañable. Me crece mucho el pelo. Hombre, es que tiene que crecer, si no los peluqueros de què vivirían, eh? Le costa molt caminar, es troba malament, té moltes dificultats econòmiques, molts pocs recursos. Todo esto es de cosas que me han regalado y yo que me ha gustado siempre tener todo muy bonito. Y claro, que donde ha habido siempre queda. Me se pone a llorar alguna porque me ven con la silla de ruedas. La Carmen va estar treballant a uns urinaris públics. No cobrava res. Vivia de les propines. ¿Cuántos años trabajó allí? Pues 34. Fíjate, 34 años. 34 años de 7 a 8 de la noche. Ostras, 34 años son muchos años en una empresa. ¿Eh? Y sin sueldo y sin nada. Madre mía. Ahora venía mucha gente
hacer pipi. A mí no me importa, era un trabajo como otro cualquiera. Yo la qüestió que me ganava para comer. T'enriqueix molt, t'enriqueix perquè trobes gent molt interessant. O sigui, mútuament ens ajudem mútuament i trobes estás molt content d'estar allí perquè estàs al costat de persones a les quals estimes. ¿Este es usted cuando se casó? Cuando me casé, mira qué guapa estaba aquí. Sí, madre. ¿Cuántos años tenía ahí, Carmen? Uy, 22. 22 añitos. 22 años. Madre mía, 22 añitos. Que estaba guapa, ¿eh? Muy bien, muy guapa. Y él, sin vergüenza, con la cara de santo que tenía, tío cabrona. Muy bien, maja. Pues ya está todo. Y aquí con mi hijito. Muy bien, Carmen. Vamos a ver, ya está. Pues gracias por todo, cariño. Hasta otra vez. És una persona molt agraïda, molt amable. Ara ja dic, en unes situacions, diguem gairebé límits, però és el que hi ha. L'Ernest ja ha pentinat la Carmen. És una de les 85.000 persones grans que viuen soles a Barcelona. És per això que és un dels col·lectius més necessitats de la companyia dels voluntaris. Tot anirà bé, no pateixis més, que molt aviat tot s'haurà acabat i estaràs millor i farem de tot. La soledat allà es palpa, no? Impacta i et deixa gelat. La porta no obre crac, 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 sinó que sembla que primer tanqui i després fa clac. És un impacte bastant fort. El dia avança i el Mingo també avança cap a un lloc inhòspit. Amb la naturalitat i la precisió de les persones que tenen una decisió humil però ferma, entra a la presó. Els reclusos de Quatre Camins l'esperen aquest matí. Ell és el passaport per la seva llibertat, ni que sigui per uns moments. Els minuts que dura un partit de futbol. Música, música. ¿Le ponemos ritmo o no? Va, venga. No els defenc. Vull deixar molt clarament que jo no defenc. El pres està pagant un delicte amb una privacitat de vida, però també és una persona, també té una ànima. Han guanyat molt els nostres en quant a deportivitat. És a dir, han guanyat no en quant a l'aport, sinó en quant a formar i de no reaccionar tan impulsament com reaccionaven abans. Hi ha que tindre en compte que els nanos, si estan on estan, és per això, per les seves impulsions. Vinga, vale, merci, vale, ens veiem. Solamente se puede dirigir a mesa el delegado, ¿vale? El resto tiene que estar sentado en el banquillo, excepto los que tienen que hacer el cambio para calentar. Os podéis mover. Ja que donar-los, a veure, no dic alegria, sinó fer-los passar lo mejor possible, con castañuelas y flamenquito allí, perquè no se aburran, no. Però sí, almenys escoltar, estar amb ells. Com som ens dibuixem davant els nostres grups, canviant antics traçats i esbossos papers que ara es fan i
Escucha, déjalo discutir. Oye, no hay manera. Estamos lo mismo. Pero a ver, ¿con quién estás enfadado? Que no se ha acabado. La liga no se ha acabado. La liga no se ha acabado. Claro que no. La liga no s'ha acabat. I podeu, si queréis, podeu. La gent del meu entorn, el que pensa, pues, en uns que estic boig, uns que, vamos, que esté bien que ayudes a la gente, pero que te pongas allí dentro y que te los lleves a pasear y que los lleves a la playa. Jo, escolta, ni que em paguessin a sobre. El carácter este visceral que vosotros lleváis dentro, eso no lo vamos a cambiar, cada uno es como es. Pero hay que Y cambiar la liga manera no se ha de- acabado. de Por lo siempre tanto, lo mismo sigamos siempre. hacia adelante. No vamos a hacer desmoralizaros, nada, de verdad. cada vez que sí, salimos aquí- que no puedes ir con negatividad por la vida. A mí m'han dit personalment, perquè contigo, Mingo, nunca haremos un quebranto. A ti no te podemos hacer quedar mal. Es un respeto hacia él. Nosotros los presos pues tenemos esa parte, sabemos distinguir, sabemos... Y ese respeto que nos da es muy difícil que nosotros lo quebrantemos, ¿vale o no? Pero bueno, gracias por todo y... ¿A quién? Estamos... ¿Al árbitro? No, gracias al señor Domingo. No, al señor nada. Un abrazo. Venga. Pues venga, aquí estamos. Tú te vienes. Jo no sóc ningú per ser de jutge. Jo vaig allà, faig una tasca, intento animar-los, intento pujar-los la moral, però en cap moment fer de jutge. A mig matí, el menjador del Caliu segueix servint esmorzars a tota màquina. Avui és un dia normal. Mentre donen menjar al sense llar, una altra persona està a punt de perdre casa seva. Succeeix cada dia. És el Xavi, un voluntari que ja sap que perdre el sostre és perdre també una part de la dignitat humana. En Xavi és una persona que està molt bé, que no estava tan bé i s'ha anat recuperant a poc, s'ha tornat a estimar amb ell mateix i ara està en un punt dolç. Ferran, no hi ha llet. Ens creiem el que estem fent, ens agrada el que estem fent, disfrutem amb el que fem. I penso que, d'alguna manera, transmetem a la gent que està, ens ho estem passant bé amb ells, que estem al seu costat, ni davant, ni darrere, ni a dalt, ni a baix, al seu costat. Què, com has passat les festes? Bien, mucho frío. Pues au, seu. Que ara et portarem a cafè i llet. La majoria d'elles fa 3 anys màxim que estan en aquesta situació. Per tant, són de la nova pobresa, fills de la crisi que estem vivint en aquests moments. El Xavi era com si una part de nosaltres se'ns n'anés una altra vegada de les mans. On sou tots aquells que em fèieu somiar? Li queden poques hores per saber si aquesta nit la seva vida anirà cap enrere, cap a situacions superades de fa temps. I no te'm desmuntis, que ara estàs preciós. Que no vull que ploris. No vull que ploris perquè et trobarem un lloc on te puguis estar tranquil i bé. Què tenim de bo nosaltres? Que potser per separat no valem gaire. Potser no. Però plegats tenim molta força. I a més està duríssim, està plorant, encara no t'ho ha dit, però hauríem de mirar a veure què podem aconseguir perquè pogués estar... Perquè si ens torna a anar a carrer se'ns desmuntarà i se'ns anirà tot en orris. De l'única cosa que entens més quan més en dones és d'amor, afecte, carinyo. És a dir, quan tu més en dones, més en tens, perquè constantment en reps. Amb això, al Caliu, riquíssims. En tenim? Tornaré a somriure quan aixequi el vol. Tornaré a ser lliure. El Víctor arriba a la feina per donar el millor de si mateix. La victòria d'ahir
ja no val, cal perseguir la propera, cal somiar-la. És conscient que no pot fallar, tampoc els nens que avui l'esperen. Són infants per als quals veure els seus ídols és més que un somni, és gairebé una medicina. Aquí, les mans del Víctor deixen de ser el més important. Tots aquells que em fèieu somiar. És una de les moltes iniciatives que organitza la Fundació Futbol Club Barcelona, però no és l'única causa per a la qual el Víctor Valdés dona el seu temps i imatge. Què tal? Hola. Us porto un regal. Com esteu? Molt bé. Sí? Si saps que un nano pot vindre aquí o pots anar tu a un hospital a visitar-lo i aquell nen per una hora i mitja que estiguis o 2 hores que estiguis amb ell s'oblida dels seus problemes, s'oblida de tot, inclús pots ajudar a que la seva malaltia sigui superada, doncs molt millor. Com et dius? Ion. Ion? I-O-N? I-O-N. Molt bé. Molt bé. Què li dius tu al Víctor? Hola. ¿Qué? Hola. Hola, claro. Que es lo primero que diu. Aquí, ¿verdad? Res. Venga. ¿Os puedo dar un beso? ¿Sí? Besito? Sí. Sempre riuen, sempre et donen molt de carinyo i peu a fer bromes de tot tipus i això sempre facilita molt les coses, no? Bueno, vull que estigueu contents, eh? Sí, a tope? A tope. Perfecte. Otro jugador. Mírame, Ion, mírame a mí. Oye, Thiago, se ve, ha dicho delante de todo Cataluña que eres el mejor jugador del mundo. I sí que és una mica una cura d'humilitat per part nostra de dir hi ha gent que pateix molt i que en petits detalls com aquests de compartir un moment amb nosaltres doncs és superimportant, no, per ells. Encantat. Ahora vas a entrenar. Sí, ahora a entrenar. A correr un poco, que hace frío. ¿Vale? Que vaya bien, ¿eh? Te lo han encantado, ¿eh? Después la ciudad. I què, estàs content de vindre aquí al Barça? Sí? Sí. Jugaràs amb nosaltres? No, Sí? no puc. No pots? Una estoneta, ara jugarem junts. Ja veuràs. Però porto t-shirt. Sí? I els metges ens diuen que no sabem lo fort que pot arribar a ser per un nen malalt el fet de que vagis a veure'l, no? Moltes vegades sobta una mica que aquest metge et digui no, el fet de que estiguis tu aquí igual el pot salvar, no? I dius, bueno, és un detall que nosaltres ho fem de tot cor i ens agrada molt anar a estar amb ells, però de veritat és tan important i el fet és que sí, per nosaltres és un orgull. Doncs res, encantat de conèixer-vos, eh? I ara... I també increïbles. Increïbles, també? M'estimes molt, eh? Jo també. Molt bé. Bueno, ara que us ho passeu bé a l'entreno, ens veurem, vale? Sí. Vinga, fins ara. Adéu. Jo vaig tindre un cas familiar de leucèmia per part de la meva mare, del seu germà que per desgràcia va morir fa molts anys i sempre hem intentat col·laborar amb la Fundació Josep Carreras i després col·laboro també amb la Fundació d'Esclerosi Múltiple per la meva tieta que també està malalta i doncs tot això ho faig primer perquè m'ha tocat molt de prop i segon perquè sempre que pugui col·laborar amb aquest tipus de coses ho faré. La primera vegada que vaig tindre que veure un nano que estava malalt de leucèmia dins d'una habitació separat de seus familiars i veies com els seus familiars tenien que jugar amb ell per un telèfon, no? Que per mi va ser molt difícil tindre que parlar amb aquell nano i què dir-li. Recordo especialment aquell moment, que va ser molt fort per mi. Rebre aquí a nens o a altres persones o anar a hospitals a veure'ls no costa res i la veritat que et torna moltes coses.
Això és Sant Roc, un barri de Badalona encaixonat al costat de l'autopista. Aquí sovint la convivència és complicada. Va néixer amb el boom migratori dels anys 60 i al llarg dels anys ha anat acollint persones de moltes cultures diferents. El meu barri, que és molt conflictiu, la gent quan passa per Sant Roc diu ostres, correm i passem-nos ja d'aquest barri, no. I això ha de canviar, no és tan dolent tampoc. El que s'intenta és millorar el barri, donar una nova cara al barri. ¿Y al cosinus de 0? 0 está aquí. 1. Al 17 i al 18. Ens va proposar fer cursos d'informàtica per la gent gran del barri i no sé, a mi em va semblar una bona idea perquè com em feia molta vergonya cada cop que feia una exposició oral, doncs mira, per perdre una mica així i saber parlar en públic, que això és important de cara al futur. Ah, sí, passa-me-les. La Mònica i la Gemma acaben de sortir de l'institut. Surten de classe i es preparen per una altra, en què interpretaran un paper molt diferent. Sovint és l'experiència que ensenya la joventut. Ara, el mestre es converteix en aprenent i l'aprenent es converteix en aprenent d'altres coses. La família ho valora molt, no? Perquè veus que en comptes d'estar a casa amb el Facebook o amb el Messenger com els altres, doncs que estàs allà ajudant a persones que ho necessiten, no? Si tu poses a pensar des del punt de vista d'una altra persona, dius, ostres, quin sacrifici, menja de pressa, ves de pressa, però si ho veus des de tu mateixa, dius, si és que no costa tant ajudar. Al principio cuando empezábamos, la gente súper reacia, no sabemos quién eres. Luego ya hicimos que se hicieran amigos, no que se hicieran amigos, hacíamos dinámicas y la gente preguntaba, ¿y para qué es esto? Y al final se han ido conociendo un montón. Se quedan para tomar cubatas, mamá. Sí. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? ¡Ostras, que hace frío! Sí. El primer dia es sorprenen que siguem tan joves, no? Que estem allà. Hoy es la última clase, ¿vale? Entonces, vamos a hacer así un repaso por todo lo que hemos hecho. Entonces, haremos Skype, que nos han dicho que gustó mucho. Le das aquí, olvidaste tu contrasenya, Vale. que t'enviaran un mail para... M'ho passo bé, em diverteixo, veig com la gent va progressant i mira, em serveix per posar-me a la pell dels professors quan jo sóc a classe. Ya, pero el problema es la contraseña, a ver. Pero si ya me han dicho esto, ya no puedo mandar más contraseñas. La tienes que tener apuntada tú en algún sitio. És una manera de tot el que tens tu, ho dones, veus que es multiplica, perquè d'una persona que sap informàtica n'aprenen 10. Gemma, que te oigo más a ti que a Antonio. Que tengo una voz, ya sabes, que tengo una voz potente. Nos tratan como si fuéramos sus nietas. Claro, porque son ya personas mayores y como si fuéramos sus nietas, a mí y a la Mónica. Y me dicen, ven aquí, puedes venir, no sé qué, pero súper como si fuéramos ahí. Y nos tratan como si fuéramos dioses. Como si nos supiéramos todo del ordenador. Vale, mira, ¿ves? Mira, Mateo te está llamando. Oye, esto me está volviendo loca, mira qué pito. Este es el politono de espera. Coge. A ver. M'ha donat moltíssima paciència, perquè si m'haguessis posat allà el primer dia, hagués dit, sisplau, calla, sisplau. Yo me voy a volver a presentar otra vez. Porque podemos volver a hacerlo, volver a dar clases otra vez como un nivel más y eso. Te tendrías que apuntar. ¡Oh! ¡Un aplauso, ¿no? Que no son muy jóvenes y han hecho demasiado para mí. Y muy bien. Ella es muy impetuosa, muy... Pero bueno, es como es, que cada uno es como es y ya está. La pasamos Claro. Venga, un abrazo de grupo, ¿no? Abrazo con la vuelta. Dale. Venga. Doble, que tengo tarde.
En menys de 20 minuts, la Lourdes s'ha tret l'uniforme de directora de banc per exercir una nova funció. No ha tingut temps ni per dinar. Potser és que ella s'alimenta dels somriures dels nens i nenes de la planta d'oncologia de l'Hospital de la Vall d'Hebron i per aconseguir-ho té una arma molt poderosa, una guitarra. Este coro es total, ¿eh? Te lo contratamos, ¿eh? Te lo contratamos. A ver, ¿qué hacéis la semana que viene? Quedamos todos. Però ha hecho la mateixa 3 vegades. No, home, no. No, no. Digue-li, no plori, no plori. Veus? Som-hi, Teo. Jo faig el voluntariat per un tema de responsabilitat. I jo sóc del parer que crec que tots necessitem de tots i quan un estem malalt sempre volem que ens cuidin. La vaca lechera. T'has sabut la vaca lechera? Sí, la cantaràs una mica amb mi? Tengo otra vaca lechera. Ahora solo vosotros. No es una vaca cualquiera. Sí que los contrataremos. Jo sempre crec que vingui un pirat de fora i que dongui no sé, un aire nou, una embranzida diferent, però com a mínim els estreu. Vamos a dar una vuelta. Vaig a veure uns altres nens i després te vinc a veure tu. ¿Vale? Marc? Vaig a veure uns altres nens. Marc, me parece que pasa de mí como del IPC. Una cosa... Bueno, me voy a dar un voltio. Teniu les lletres. Les lletres. Molt bé, molt bé. Bueno, després vinc, Alba? Però en general jo no tinc més que paraules d'agraïment, tant pels nens com pels pares. Vaig cap allà, Vinga, som-hi. Quan algun nen se'n va, és molt complicat. Jo me'n recordo una mare en concret que li vaig dir si pudiéramos mover la luna, la moveríamos. I ella em va donar les gràcies perquè deia que ja feien molt. ¿A que eres guapo? Sí. ¿Cuánto de guapo? Mucho. ¿Ves? Ahí la has dado. Si yo sabía eso. ¿Quieres tocarla un rato, no? ¿Qué? Ven. Sí, tócala. Dale. Espera, verás. Vale. Quan les oques van al camp, la primera. Quan les oques van al camp, la primera va al davant, la segona va darrere, la tercera va després. Jo penso que els nanos són molt llestos i ho crec, sé que ells saben com estan, de bons i de malalts, i el que els hi tinc és respecte. I mitjons també, i mitjons també. Bravo. I jo la veritat és que estic contenta. Ja fa anys que ho faig i crec que de moment ho puc fer, bueno, a la fi a la capa els distrec. I mentre pugui i m'ho permeti, doncs ho faré. Pórtate bien. O no, según tú veas. Según tú veas, Nos vemos. Adeu. ¿Dónde está aquel? Adeu. Míralo. Adeu. Qué mono. Hala, adeu, nos vemos. Gràcies a tots. Quan em poso nerviosa camino molt coix, o sigui, no controlo gaire la mà, la cama,
vaig dir també de començar a fer voluntariat per superar això del nervi aquest, la coixera, que no m'agrada arribar a un lloc i anar coixa. La Júlia no descansa. És com si les seves cames volguessin recuperar el temps que van estar aturades. Aquesta tarda torna al lloc on tot va tornar a començar, on va tornar a néixer, l'Institut Guttmann, un hospital de neurorehabilitació. Però hi torna no com a pacient, sinó com a voluntària. Miqui, tu ara fas 20 anys, m'ha dit el teu company. Miqui. Fas 20 anys ara. Sí. Digue'te. Fem una festa d'animació. Més o menys em recorda el que vaig passar jo i, clar, veig la seva evolució o els seus petits passos que potser els explico i dius, no són tant, però clar, se'm posa la pell de gallina. Joder, com ho domines, això. Aplaudim. I el meu paper dins de Guttmann és estar en animació, és fer tallers, estic allà amb els jocs, jugo... Veig l'evolució també, una mica. Jesús, ¿te animas o no? Que ya he animado a uno, ahora vamos a animar a dos. Te vengo a buscar. I em recorda també que jo també el vaig passar, saps que haig de ser realista i jo també vaig estar allà. Estàs aquí? Vaig a avisar el Jesús, ¿vale? Jesús. D'avisar els familiars, ho passen bastant malament, les ganes de plorar, les ganes d'explicar, les ganes de parlar. Acuéstale, estate con él y tranquilízalo, que con eso ya está. Gracias, Vale. Torneu, Us esperem aquí baix cada dia. Estic molt còmoda allà, però perquè ho he viscut jo i ha sigut un pas difícil, però molt maco de superar. Si quieres, puedes, mi frase. Si vols, pots. Jo estaré aquí diciendo esta frase y mira... M'agraden els reptes. Si no, quin avorriment de vida. Quan acaba la riera, la Berta i l'Imma agafen la bicicleta per anar de Girona a Salt. Les seves àvies les esperen. No són 2, ni 3, ni 4, ni 10. És tot un geriàtric. Un munt d'àvies que volen abraçar les seves netes. Vaig arribar a ser voluntària perquè jo no tinc avis i llavors tenia ganes de continuar tinguent contacte amb aquest sector. Cap dels dos té cap avi. Han viscut coses molt bèsties, han viscut una guerra civil, i s'estan morint, no? I amb ells es veuen els records. I què millor que estar amb ells unes hores i aprendre tot aquest bagatge que ells han viscut. Jo m'ho agafo una mica que no és com que estic fent el favor a ningú, sinó que m'estic ajudant a mi, no?, també. Hola, guapes! Hola, maques! Anem a llegir endivinalles, a fer companyia, a explicar les nostres històries del dia, ells ens expliquen les seves. És bàsicament companyia i això, aire fresc. Una esglesieta tota plena de genteta i un escolar rabassut, endevina-ho, cap de ruc.
Quan no estan tan contents, el que fem molt és fer-los petons, animar-los molt, hola guapa, hola guapo... Quin collaret que has posat aquí, oi, això? Ho has fet tu, aquest detall? Carai, que presumida i guapa! Però si esteu fantàsticament, esteu molt bé, molt calentons, aquí. No estava molt bé a casa meva. Bueno... Em van portar la força aquí. Els avis que no tenen familiars que els vinguin a veure no els treuen. Doncs un dia estava molt blanca. Li dic, Carme, dic, anem a fora? I em diu, fa 1 any i mig que no surto al carrer. I clar, se'm va trencar el cor. I dic, va, vaig agafar la cadira i vam sortir fora. I la senyora quasi tremolava, no?, de veure l'aire i el sol i la gent. I dic, és que has de poder sortir. Que també ho entens, no? La residència, si no ningú els treuen al pati, però no els treuen al carrer. És un altre color i us poso una lletra que és la N. I que està cap al final. Un color, has dit? És un color. Panses. Panses, no, són colors. Estem fent colors. Color, blanc. Molt bé! Bé, moltes gràcies. Molt bé! De campiona! Guapa! Però l'interessant dels voluntariats és que no es pagui, perquè si es pagués, com pots quantificar amb diners el que tu ofereixes a aquestes persones, el que ells t'ofereixen a tu? Què més bonic que fer-ho perquè vols ganes de fer-ho i perquè estàs allà encantat de la vida. Hola! Hola, guapa! Ens trobem una àvia que és molt feliç, te dona molta vida, que és la Lola, que ella té un problema que no hi sent, però és super desperta i té moltíssimes ganes de comunicar-se, tot i que no hi sent. Molt guapa. Guapa! Tu! Estàs molt guapa, Lola. Té unes ganes d'expressar-se i una alegria i una il·lusió brutal. Ai, les noies simpàtiques. Senyors? Fotos. Sí, teves? Sí. Sí? Ensenyes fotos? Fotos que has de bastar callacats de fusta. Aquests senyors de la residència han viscut una guerra i no tenien res per menjar, i menjaven rates i soles de sabates, i se n'han sortit. Doncs nosaltres ens en podem sortir, és l'actitud que tinguis davant la vida, i si tens una bona actitud i estàs content, la gent que tu estarà contenta. Aquell vell que ens parla flor. Fa 100 anys que corro pel món. Només ell sabrà com fer-ho. Que la vida en els seus ulls Treballadores de la fàbrica. omple instants i en buida d'altres. Adéu, guapes! Els moments més difícils és quan algú és mort. Arribes el dimecres, arribem amb l'Imma i de cop veus que les cares estan tristes i, bueno, entres a la sala i veus que falta una cadira. Llavors, aquest és el moment més difícil. Passades les 7, la Núria surt de la seva feina com a auditora. Plega després d'un dia intens per començar un vespre més intens encara i en plenitud absoluta. És hora de canviar els números per les lletres. I és que aquest vespre hi ha concert al Palau Sant Jordi i toca cantar ben fort. L'esperen els companys de feina i uns nens molt especials. Vale, entonces estamos todos juntos, ¿no? Sí. Però hi ha gent que estava separada, no? Ens van dir. ¿Ya es la entrada? Perfecto. Venga, va. Tot quedado. El bo d'avui és que en aquest concert ve un amic que ja conec, és el Francisco. Aquest és un jove que té síndrome de Down. Ens vam conèixer el juliol. Aquest juliol passat vaig anar a fer el Camí de Santiago amb 6 joves amb síndrome de Down i el Francisco era un d'ells. Tioni, venga, Francisco. Venga, Francisco. Jo crec que t'has de conscienciar una mica de que vas un dia, vas a passar-t'ho bé com si fossin amics teus o cosins o algun familiar, intentar donar el màxim amb alegria i amb ganes de passar-t'ho bé
i intentar tornar a casa pensant que has fet alguna cosa bé i que t'has divertit, que aquella persona també ha passat un bon moment. A vegades jo crec que aporta més anar i participar en una activitat que no dir dono X diners i que facin el que puguin. Sí que és cert que amb diners hi ha moltes coses que es poden avançar, però hi ha coses que no es paguen amb diners i aquestes són les que més manquen. El dia s'acaba, molts voluntaris ja han tornat a casa amb aquella sensació d'haver fet quelcom valuós pels altres i també valuós per ells mateixos. Ja és hora que els nostres voluntaris vagin a dormir, com el Xavi, que ha acabat la seva jornada al Caliu. Més que un menjador social, el seu lloc al món. Però el Xavi avui ha perdut la casa i la son. Sembla que la seva partida contra el destí s'ha acabat. Però encara queda l'opció d'una trucada telefònica amb bones notícies. Una trucada, però, que no arriba. I si no, doncs, bueno, al carrer, havia vingut al carrer i al carrer m'anava. I saps que tornaràs a passar el mateix abans, perquè et desanimes. I tot el que t'han ajudat a fer fora de tu, doncs tot això tornarà un altre cop. Si li has de tenir una mica de tot, a no tenir res. És així la cosa de dura. Sí, mira. Hola, Sònia, què tal? És la Sònia, la seva companya del Caliu, però és encara més. És l'esperit del voluntariat en persona. Els seus companys han aconseguit pagar-li el lloguer d'una habitació. Avui ha sigut un dia dur per mi. Jo ja em trobava al carrer, però gràcies als meus companys ha sigut un dia... Al final ha quedat un dia feliç. Què m'agradaria? M'agradaria tenir casa meva. M'agradaria tenir una persona al costat, poder ajudar al Caliu i, bueno, com no, com la majoria de gent, tenir una feina. I demà ha de ser un altre cop a la porta del Caliu per començar un nou dia. Ser voluntari és rebre tant com dons? És ser feliç tu per fer feliç els altres? Jo us diria que ser voluntari és un acte d'amor molt gran. Ser voluntari t'omple la vida. Jo diria que és donar poquet per rebre molt. És realitzador, és supermaco. Ser voluntari és fer les coses que et surtin del cor. Ser voluntari és brutal. Comença un nou dia. L'ampolla ja és plena, però és la d'ahir. Ja és història.
avui cal omplir-ne una de nova. Ho farem a poc, amb paciència, compromís, amor, fraternitat, amb fragilitat. L'omplirem amb el que tenim, no amb el que ens sobra. L'omplirem no pels altres ni per un mateix, sinó per nosaltres. L'omplirem i el món tindrà sentit un dia més. L'ompliran ells, els nostres herois. Perquè el món és ple d'herois. N'hi ha milers, milions. Uns omplen l'ampolla donant i uns altres rebent.